Aquest cap de setmana les lletres catalanes surten al carrer. Trieu el vostre llibre, ja és aquí la setmana del llibre en català. Durant 10 dies, la plaça de la catedral esdevé la ciutat de la lectura, amb les seves casetes de fusta on un centenar d'expositors donen visibilitat a les publicacions en català. També hi haurà un espai amb revistes, debats, contacontes i recitals. Ha arribat el mes de setembre i els teatres de la ciutat comencen nova temporada. El Teatre Poliorama, per exemple, torna a programar un dels seus grans èxits. T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré s'endinsen les interioritats del món de la parella. És un musical de gran èxit a Broadway, on es repassen amb humor i ironia els episodis típics de tota història d'amor, des de la primera cita fins a la bellesa. Barcelona és una de les seus del Mundial de Bàsquet i durant tot el cap de setmana jugaran partits de la fase eliminatòria al Palau Sant Jordi. I aquest divendres se celebra la Barcelona Midnight Trail, amb punt de sortida i d'arribada al Tibidabo i una festa after run amb molt bones vistes. I la plaça de la Vila de Gràcia torna a homenatjar cada diumenge d'aquest mes el pianista Tete Montoliu. Com cada setembre arriba l'hora del jazz, amb propostes de caràcter molt divers. Carola Ortiz, acompanyada d'Albert Bovet, inaugurarà el cicle de concerts que busca presentar nous talents de l'escena catalana. Com veieu, no hi ha excusa per quedar-se a casa. Gaudiu del cap de setmana.